Més espai, jo crec, perquè no hi ha, perquè com a mínim hi ha el Càcer que fa adoptar el lateral dret del Villarreal, no com Denis, que està al mig camp. Si arriba el gol, arribarà a centrada d'Alba, O el farà ell o serà una centrada d'Alba. Messi i Alba. L'entrada que acaba de rebre Busquets, vermella directa. Vermella directa per Raba, xiula ara mateix l'estadi del Villarreal, jugadors demanant explicacions a l'àrbitre. Raba que no s'ho creu, mira amb la mirada fixa al terra, xiulets amb intensitat, i Raba doncs que haurà de marxar del terreny de joc. De moment s'interessa per Busquets. S'està menjant el quart àrbitre tota la banqueta del Villarreal. Han hagut d'entrar les assistències mèdiques del Barça, el doctor Xavi Llanguas també, i Jordi Mesalles. Alguna targeta més groga d'algun futbolista del Villarreal. Diria que per Bacambú, per protestar. I és Busquets encara estès a la gespa, tothom ara al costat i rodejant a De Burgos, Bengoechea. Veurem com acaba tot plegat. L'entrada és molt dura i a més és cridanera, perquè Busquets vola. La veritat és que és una entrada perillosa. Per mi és vermella, perquè és que per sort no l'enganxa bé, ben xiulat. El peu està a mig metre sobre el terra, no es pot anar així la pilota. No pots anar així. Li importa un rave la pilota, no? Ell, si us fixeu bé, ell no l'ha protestat, Ell és dels pocs que no l'ha protestat. Ell s'ha quedat capcot, pensatiu, reflexiu. De seguida ha anat a preguntar a Busquets com estava, a demanar-li disculpes, i s'ha interessat de seguida pel jugador. Típica acció de nano que no sap medir bé, que va passat de voltes, acaba de pujar al primer equip i s'ha equivocat. El Villarreal farà entrar Rukavina. Raba és de Santander, el va fitxar el Villarreal fa 3 anys, i mira, ha tret ja el cap al primer equip, un altre bon producte del planter del Villarreal. Sí, perquè a més ho estava fent bé, però com diu el Marc, és un pecat de joventut, perquè no tenia necessitat en aquesta zona del camp de fer una cosa així. Ha expulsat Quique Álvarez, l'àrbitre del partit. S'ha acostat a la banqueta i amb un gest ja ha dit, vinga, cap a dins. La pilota Messi buscant Alba, cada vegada que pot li dona la pilota. La centrada d'Alba, ara buscava Luis Suárez, la centrada era molt bona, ha estat bé la defensa. Alba amb Busquets, partidàs d'Alba, ara accelera Messi amb Suárez amb Paco amb Suárez, el dribbling de Suárez, la rematada, gol! Luisito, el depredador Suárez! Gol! Importantíssim del nou del Barça! Busquets amb Messi accelera amb una passada rapidíssima per Suárez amb Paco li torna la pilota a Suárez, que encara Senjo, el drible i a porteria buida, Barraca, gol! Gol del Barça, gol del depredador de la sabana futbolística, és un gol d'or. Villarreal 0, Barça 1, Luis Suárez. Han fugit la banqueta del Barça, que han sortit de les seves localitats com si fos un gol a una final. Suárez ha anat corrents cap a la cantonada a celebrar-ho de forma enèrgica, saltant. Li ha pres la pilota Álvaro, la recupera Sergio Roberto, la posa per Aleix a l'extrem, Aleix amb Paco Alcácer, que la demana d'interior a l'àrea, això no sé si era una centrada o una rematada fora de porteria. Quina llàstima, perquè no ha estat ni una cosa ni l'altra. Arribava Suárez, que podia, si la centrada hagués estat clara, Suárez feia el segon a porteria buida, però ha quedat amb un terme mig. Compte, ara li regalen la pilota a Busquets amb Messi encara se'n fa 2, encara el porter, el xut, gol! Del millor dels millors de tots! Gol del millor jugador del món, del millor jugador de la història, del millor jugador de tots els temps, del Déu, del petitó, de Lionel Messi! Regal imperdonable de la defensa del Villarreal a Busquets. Busquets connecta amb Messi,
Messi que passa entre Álvaro i Víctor Ruiz, els dos centrals topen l'un amb l'altre quan Messi ja fa 3 segons que no hi és. Encara el porter remata amb l'esquerra i gol. 38 i mig de la segona part. Gol del 10, gol del millor de tots, aquest sí, el millor de tots. Villarreal 0, Barça 2. Se li ha fet etern el temps que Messi ha estat aguantant la pilota. Allunya de la seva porteria, el rebuig de Vermaelen. Xiula el senyor de Burgos, Bengoechea. Al final del partit a l'estadi de la Ceràmica i a la sintonia de RAC1, victòria del Barça, Villarreal 0, Barça 2, valen els gols de Luis Suárez i Lionel Messi. 3 punts molt valuosos al sarró de l'equip d'Ernesto Valverde. El Barça que ha sabut superar la pressió que tenia després de les victòries del València i el Real Madrid. El Barça és un líder sòlid, continuarà tenint una avantatge.